De totes maneres, jo no dubto gens a dir que era un bon fill de puta. Però per què diu això? Perquè ho penso. No s'insulten els morts. I per què això? Perquè és així. Jo penso que és millor insultar els morts que no pas els vius. Així no t'arrisques a entomar un parell d'hòsties. Demano disculpes. A propòsit de calçotets bruts. Em sembla que se m'ha escapat una mica. Ai! Ai! Que fluixo! Afluixo! Vas i t'abraones com una mosca cap a la cagarada. Hi ha un mort aquí! Una mica de respecte. Merda! Ara que parlem de mosques. T'obliguessin a matar els que odies. O t'obliguessin a matar els que estimes. El nostre odi és exacerbat. Bat! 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 Si volen el meu parer... Ningú li ha demanat! Si volen el meu parer, era un sonat. Boig perillós per tancar-lo, lligar-lo i encamisar-lo. Merda! I és per això que jo parlava de les mosques, que volia introduir dins d'aquest debat la visió metafísica de les mosques. Per ell van ser molt importants.